Bon dia, benvinguts i benvingudes a tots en aquesta breu presentació sobre la convocatòria de les oposicions d'aquest curs de 2025, d'acord? Ara vos explicaré un poquet els 4 ítems i les 4 novetats que hi ha respecte a la convocatòria d'oposicions. Vos explico també que durant aquesta presentació tindreu diferents accessos a documentació que des de l'UGT Ensenyament hem preparat perquè tingueu tot el que necessiteu per poder preparar, inscriure-vos, temari, informació i tot respecte a aquesta convocatòria. Per tant, el primer és que vos aniré presentant la presentació que hem preparat i així me podreu acompanyar a veure els diferents tipus d'informacions que hem preparat, d'acord? Començam amb aquesta presentació. Bé, el primer que heu de tenir en compte és el tema dels temaris dels cossos docents. M'imagino que en aquestes alçades ja deveu tenir bastant mastegat el temari, però per si no és el cas o per si ets una persona que justament ara se proposa que en les places que han sortit se vol presentar en el procés d'oposicions, simplement que sapigueu que aquí teniu els diferents cossos que hi ha per poder-se presentar i just aquí, si feu clic en aquest enllaç, podreu revisar tots els temaris referents als cos docents, d'acord? Aquí teniu de secundària, escola oficial d'idiomes, professors de música, arts escèniques, tots els mateixos que vos he presentat abans, els podeu veure directament aquí, d'acord? Això el que és referent al temari. Després, recordar-vos quin és el termini de presentació. Per poder-vos presentar en aquestes oposicions, les sol·licituds són des del dia 14 de març, és a dir, que ja ha començat, i teniu fins ara fins al dia 27 de març, ambos inclosos. Aquestes dates aquí afecta? Doncs afecta tant en aquells aspirants que voleu formar part d'aquesta convocatòria i presentar-vos les diferents proves selectives, com aquells funcionaris de carrera que voluntàriament puguin participar en els tribunals. Sabeu que els tribunals se fan per sorteig, però aquells funcionaris de carrera que voluntàriament vulguin participar com a tribunals també han de tenir en compte aquest termini de presentació, de dia 14 fins a dia 27 de març. De la mateixa manera que abans, vos he posat aquí un accés directament a la web on teniu els tràmits. Aquest primer faria referència als aspirants que se presenten a les proves selectives. Simplement, molt fàcil fer accés al tràmit i amb @clave, PIN o certificat, com tots els tràmits telemàtics, podríeu participar a la convocatòria. I, de la mateixa manera, a baix teniu el tràmit per poder accedir com a tribunal. El mateix, accediu al tràmit i amb aquesta forma d'identificació podeu participar. El tràmit és supersenzill, simplement és revisar les dades personals, revisar i marcar l'especialitat per la qual vos presenteu i després, com sempre, desat justificant. Si teniu qualsevol dubte, us podeu demanar, d'acord? Però és un tràmit molt, molt senzill i molt intuïtiu. Continuem. Vos he volgut afegir aquí el fullet d'informe que nosaltres n'hem preparat i n'hem enviant i publicant, que és bàsicament el resum de les nostres propostes dins de les meses sectorials que se fan a conselleria o les petites modificacions que s'han fet respecte a la convocatòria. Sempre són modificacions, evidentment, per tal de millorar la situació tant dels aspirants com dels tribunals. Sí que destacar que simplement nosaltres, com a UGT, sempre hem cregut en un altre model de posicions, que no siguin eliminatoris, que siguin molt més objectives les proves i que hi hagi una defensa tant per part dels aspirants com per part dels tribunals, que també tinguin com aquest suport, diguéssim. I que sigui una demostració de les habilitats reals i d'una manera efectiva. Per tenir un poc més d'informació d'aquest posicionament que tenim nosaltres i de les darreres novetats, si feis clic aquí, se vos descarregarà directament el resum de la mesa sectorial que va tenir lloc dilluns dia 10 de març. D'acord? Aquí podeu veure tota la informació, totes les novetats, les normes comunes per la fase d'oposició, quins són els criteris de valoració i els temaris, quines són, com us comentava, aquestes línies generals i el posicionament per part de la UGT, que seria com a, sobretot de cara en el futur, perquè aquest posicionament podria de cara a la propera convocatòria patir canvis, d'acord? Per tant, vos convido que li pegueu una ullada, ho teniu aquí. Com us he dit, és una presentació interactiva, per tant, qualsevol enllaç que tingueu aquí vos pot ser útil.
Després també vos hem adjuntat les propostes de places que heu per a aquestes oposicions. En aquest requadre ho teniu dividit per diferents cossos, però després, si accediu aquí, en aquest PDF, a part del requadre inicial que ja heu vist a la presentació, també ho teniu dividit per illes i per els diferents cossos i especialitats, el número de places. Aquí teniu el document en totes les places i també el podeu revisar. És un total de 8 pàgines en totes les especialitats i dividit per illes, evidentment. Hi podeu pegar una vegada també per saber, a l'hora que fasseu la inscripció, que sapigueu a quines places i a quines illes, perquè quan ja sabeu aquesta convocatòria és per illes, a quines vos podíeu presentar. Continuem. Vos hem adjuntat també la convocatòria en el BOIP. Simplement vendria a ser, nosaltres ara vos estem fent 4 pinzellades de lo que és la convocatòria, les dades més importants, els terminis, però després a la pròpia convocatòria vos hem posat aquí un accés perquè la podeu descarregar i la podeu mirar. Aquí tindríeu ja sobretot el que més vos interessa, tema de mèrits, tema de com se fan les proves, vos explica cadascuna de les proves en què consisteix, i el que sí que no surt en el BOIP i que no surt en aquesta presentació, perquè encara no mos ho han dit oficialment, seria quan comencen aquestes proves, que és una cosa que mos demaneu molt. En principi, per lo que mos han comentat a Conselleria, començarien dia 14 de juny, seria la primera prova i molt probablement la segona prova tindria lloc dia 15 de juny, és a dir, serien dissabte i diumenge. Aquestes són les dates que tenim de moment. Bé, com vos comentava, actualment es per illes aquesta convocatòria. Les proves, de moment, segueixen sent eliminatoris en les diferents fases i aprofitant per recordar-vos que s'ha superat cadascuna de les diferents proves de les fases o haver superat totes les fases exactes sense tenir plaça, vos dona punts a la llista d'interins. Això pertany a una altra xerrada que ja vam enviar, on vam explicar el barem, però sí que volem recordar i convidar-vos a que participeu en aquesta convocatòria, una, evidentment, per poder tenir aquesta plaça, i segon, perquè a més se vos dona aquests mèrits per haver superat les diferents fases, d'acord? Sense haver superat la totalitat, per tant, vos convidam. El que vos deia, si feis clic teniu aquí la convocatòria, la podeu revisar, la podeu mirar, i si teniu qualsevol dubte, qualsevol consulta, i doncs la podeu fer arribar a nosaltres. Després vos explicaré els canals que teniu per poder comunicar-vos amb nosaltres i fer-vos arribar les preguntes. Un apartat que és fonamental, que nosaltres sempre vos explicàvem a les diferents xerrades que feim i que ara vos comentava, és el tema dels mèrits. Sabeu que els diferents mèrits i els barems que surtin, encara que se modifiquin la forma de puntuar, sempre molt són semblants per a posicions, per interins, que interins és el que coneixeu fins ara, i més endavant, quan trobeu la plaça, també per tema de concurs de trasllats. Un dels ítems importantíssims dins d'aquests mèrits, sigui per quin sigui el procés, és el tema de la formació. Nosaltres li donem molta importància a la formació, no només com vos posa la diapositiva, perquè pots enriquir la teva forma de fer classe, d'acord? En el cas de les oposicions, a més, és molt útil perquè aquests cursos de formació te poden donar moltes idees, sobretot per tema dels casos pràctics, per tenir un poc una idea de les aplicacions didàctiques i docents que pots fer no només a l'aula, sinó en aquest cas en el procés d'oposicions. Per tant, la formació permanent és absolutament indispensable, però la realitat és que també serveix de cara als mèrits. El que seria la fase de concurs, quan tu ja has superat totes les fases i ja a partir de la puntuació és quan adjudiquen, diguéssim, les places o no. Per tant, els punts són molt importants en aquest procés, és una realitat. I simplement nosaltres vos volíem presentar la nostra oferta formativa que tenim, d'acord? Si feis clic aquí, podeu veure l'oferta formativa que tenim enguany. Us ho deixo aquí. Són 50 euros per a aquelles persones que són afiliades i 100 euros per als que no ho són. Ara vos explicaré un poc més les condicions de cadascuna d'aquesta oferta, però bàsicament heu de tenir en compte això, que serien 50 euros, 50 hores, tal com vos posa aquí. Se reconeixen fins a 1.200 hores en el cas d'interins, que serien com a 24 cursos en total, però heu de tenir en compte que a l'hora de la meritació dels concurs de les oposicions també vos diferenciés la puntuació d'un aspirant a un altre.
Si vos interessés fer aquest cursos, simplement, molt fàcil, vos deixo aquí inscripció als cursos, el mateix, feis clic a damunt i vos explicarà passa per passa com fer l'inscripció, d'acord? Perquè vos de la diferència de preus entre estar afiliat i no estar afiliat? Perquè a part de pels cursos, que són un 50% més barats, també teniu altres avantatges per estar afiliats a la UGT. Entre ells és que, per exemple, totes les persones que estan afiliades i han de fer qualsevol tràmit, com podrien ser perfectament aquest tràmit d'oposicions, té un delegat o una delegada assignat personalment que l'ajuda a fer tota aquesta tramitació. Que després de la posició, per lo que sigui, qualsevol problema, s'ha de fer un recurs, s'ha de reclamar, nosaltres també vos ajudam a fer aquestes reclamacions. Tot aquest procés, nosaltres fem aquest acompanyament. Ja no és només la part de la formació que vos he comentat. Nosaltres resolem els dubtes que tingueu, totes les consultes i vos acompanyem en aquest procés. A més, també tenim uns descomptes, que també és per l'afiliat UGT. Vos deixo aquí tota la informació, també la podeu descarregar, la podeu mirar i amb els diferents QRs teniu, per exemple, el tema d'universitat descomptes, també és molt important per tema de meritació, i després altres que teniu aquí a diferents comerços, que també si vos interessa, que sapigueu que els teniu. L'oferta formativa, vos la recordam, són 2 cursos gratuïts per fet d'afiliar-te, els altres cursos sempre el 50% i ara, si agafes una altra persona i s'afilia a nosaltres, te regalam un curs per fet d'afiliar-la. Per tant, aquesta diapositiva, si li voleu pegar una ullada i teniu dubtes, després vos donaré el contacte de la persona responsable de formació i que vos podria donar un poc més de profunditat en tot això. Vos deia que aquesta és simplement una petita presentació amb els 4 índexs de les oposicions. Evidentment, vos he juntat la convocatòria i les diferents informacions que hi ha, que són les més rellevants. Al final, és un procés no molt complicat, no xerrar de les oposicions, sinó de fer d'inscriure-se, que és molt diferent, però vos he creat un formulari en el qual podeu accedir qualsevol persona, afiliat, no afiliat, qualsevol persona pot accedir a aquest formulari. Si li voleu enviar també a qualsevol persona que no hagi vist la presentació, però que li interessi, li podeu fer arribar. Aquí simplement deixeu el vostre contacte, us feis la consulta que tingueu referent a les oposicions i nosaltres vos contestarem el més aviat possible. Aquí teniu l'enllaç, simplement podeu fer clic aquí a l'enllaç o clic a l'icona, d'acord? Vos durà directament en el formulari. També teniu aquí el telèfon i l'email. Aquests en concret són el telèfon de l'oficina de Mallorca i l'email de Mallorca. I després teniu també diferent canal de difusió. Aquest canal de difusió vos han posat tots 2. Els que fa referents a interins, perquè interins que vos voleu presentar com a aspirants teniu aquí el QR, però també pot ser que aquesta presentació la vegi un membre de tribunal, d'acord? O qualcú que se presenta a una altra especialitat. Per tant, que sapigueu que tenim aquest canal de difusió totalment gratuït, en el qual simplement escanejat aquests QRs, entreu en aquest grup de WhatsApp en el qual vos enviem tota la informació rellevant d'oposicions, però també si surten convocatoris, diferents estudis, ajudes, tot el que surti referent a interins o funcionaris de carrera que vos pugui interessar. Simplement entreu i si vos deixa d'interessar estar en aquest grup, vos podeu després, per exemple, si sou interins i vos trobeu la plaça, vos doneu de baixa d'interins i entreu en els de funcionari de carrera, que tant de bo que sigui així i passeu molts dels canvis. Vos deixem aquí els diferents QRs de les nostres xarxes socials també, per si ens voleu seguir, on trobareu tota la informació actualitzada. I com vos comentava, el telèfon que vos he deixat abans és el de Mallorca, però tenim també el sector de concertada, vos ho he dividit en les diferents illes, diferents correus electrònics i vos he mencionat abans que tenim una companya que és la responsable de formació que vos pot ampliar un poquet més si voleu saber tot el tema dels cursos. És ella, Naina Barrassa Mercat, i teniu aquí el seu telèfon. Arribat en aquest punt, ja deixant de compartir. Res, simplement agrair-vos que hagueu estat en aquesta xerrada, podeu compartir aquesta xerrada amb qui vulgueu, aprofiteu per mirar tot el material que vos hem enviat i vos hem preparat en aquesta presentació. Teniu tots els documents i si tinguéssiu qualsevol dubte, vos recordam que a través del formulari, telèfon, xarxes socials o correu electrònic ens podeu fer arribar totes aquestes consultes que tingueu i nosaltres vos contestarem encantadíssim el més aviat possible.
D'acord? Moltíssimes gràcies a tots i totes aquelles que vos presenteu a les oposicions i en aquesta convocatòria, que tingueu moltíssima sort i encerts i que estigueu molt tranquils, que segur que sortirà bé. Moltíssima sort. Gràcies.